amb Lessons in Love and Violence de George Benjamin, tindrem un dels moments més importants de la temporada. Ens connecta amb el ric passat del Gran Teatre Liceu en presentar grans estrenes. Això representa que és l'estrena espanyola d'aquest títol, un títol del 2017. Aquesta és la història d'un rei amb la seva família que s'enamora dels seus ministres. I, per tant, hi ha aquí una relació gay amb un context familiar. Com això altera la vida familiar, però també la política, amb conseqüències fatals. Un context d'una història medieval dintre d'un apartament de Nova York. Una mena de Game of Thrones, perquè us pugueu imaginar el context. Realment, visualment, és molt, molt impactant i revela, d'alguna manera, la impossibilitat d'aquest rei que es troba sol, de la impossibilitat de recomençar.